Molt bona tarda a tothom. Són 2:15 del vespre i esteu escoltant Ràdio Metropol. Com si d'un acord entre la lluna, el fred i el rellotge es tractés, de cop i volta el temps ha donat un gir com l'agulla que apunta a les 12 i de cop canvia a les 6. El pla traçat per robar una hora de llum al dia sembla que ha sorgit a efecte, sense que el sol al principi se n'assabentés. Ara bé, quan la primera jornada de sobte a les 6 ja enfosquia, el sol tot empipat va donar-se que un any més havia caigut en el trist parany que els seus companys li havien preparat. Aquest cop, però, a punta de caramel perquè les castanyes, els moniatos i els panellets poguessin sortir de les seves bosses abans d'hora amb la cautela i la nocturnitat que es mereixen en un dia com el de Tots Sants. I el sol, tot sorprès i captivat per l'enginy i la traça dels Tres Magnífics, no li queda més remei que treure's el barret davant d'una estratègia tan acurada i ben pensada que al cap i a la fi, tard o d'hora sabia que com cada any passarien el dia menys pensat. Vet aquí un dia un país on els seus habitants havien d'adreçar-se als col·legis electorals per anar a escollir qui els havia de governar durant els propers 4 anys. Que no tot va ser positiu durant la darrera legislatura. No hi ha marge per al ressentiment. Ha de ser una de les nostres preocupacions fonamentals. Totes les gràcies i totes les meravelles, per entendre'ns. A Santa Perpètua de la Mogoda, el Departament de Medi Ambient i Habitatge de la Generalitat i els ajuntaments de Barcelona i Santa Perpètua van signar un conveni per la creació del futur parc d'acollida i recuperació de la fauna autòctona, exòtica i d'animals de companyia. Per parlar-ne aquesta tarda ens acompanya a Ràdio Metropol el conseller de Medi Ambient i Habitatge de la Generalitat de Catalunya, Francesc Baltasar. Senyor Francesc Baltasar, molt bona tarda. Hola, què tal? Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. I aquest dimecres, la nostra veu femenina del programa, la Norma Vidal, no ens pot acompanyar des de l'estudi perquè està convalescent, està al llit i està una mica així com constipada, amb tota una mena de coses al cap que no li deixen pensar bé. I si la muntanya no va a Mahoma, doncs què hem de fer? Doncs Mahoma se'n va a la muntanya. I per aquest motiu comuniquem telefònicament amb la Norma Vidal, que es troba en el llitet de casa seva. Molt bona tarda, Norma. Hola, Albert. Llavors no ens diràs res avui? Home, jo, si voleu, el que us puc recomanar és el que he estat fent, el que he pogut estar mirant des del llit de casa meva, que són les propagandes del supermercat. Doncs endavant, quan vulguis. Bueno, doncs mira, si voleu anar al Carrefour, venen unes camises per 15,99 € que estan molt bé, de quadros, així, rotllo llenyataire, que molen molt. Molt bé, molt bé. I bueno, i al Lidl també venen uns mobles amb rodes que estic pensant de comprar tot, perquè vull reformar-me l'habitació i mira. Connectem amb Madrid. Roma Rofas, molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Escolta'm una cosa, i el tema política com es veu? Perquè aquesta setmana està la setmana de les eleccions, dels tripartits, dels governs d'enteses, com li vulguis dir. Com es veu allà a Madrid? Doncs mira, precisament aquí tinc un amic i ens parlarà una miqueta de com veuen el tema. Però ja et dic, o sigui, una miqueta de resum és que ens importa tant com... A veure, si nosaltres tenim un 50% d'abstenció, quasi, sí. Imagina't, si això demostra el nostre interès per aquestes eleccions, imagina't aquí a Madrid, doncs, el que els importa, ¿no? Básicamente, nos importa un bledo quién pueda ganar o quién pueda perder allí en Barcelona, en Cataluña o en donde sea. Mientras no tengamos aquí las obras que tenemos y la mierda de gobierno que tenemos aquí... Bé, quan falten ja menys de 10 minuts per arribar a les 8 en punt del vespre, ens acompanya en Sergi Calle, que és el nostre especialista en cinema, per parlar-ne de les últimes novetats d'aquesta setmana. Sergi, molt bona tarda. Hola Albert, què tal? Molt bé, Sergi, m'estic molt bé, i tu? Molt bé, gràcies. La família? També. El gos? Bé. El gos bé, doncs... Bé, sí, tinc un parell de notícies, algunes relacionades sobre Dalí, i després farem una crítica d'Infiltrados, perquè com la setmana passada no vam tenir programa, doncs per estar al dia de què passa, i després un consell, com sempre. Hollywood està preparant una pel·lícula basada en la figura de Salvador Dalí, i això ja tronca amb tota aquesta tradició que hi ha últimament de fer biografies de novel·listes, músics, pintors... El problema és que de vegades anem a veure una pel·lícula i esperem veure allò que ja hem vist abans, o tenim una idea molt preconcebuda. I ja està. I de somnis el món és ple. Somnis que en nits com les que ens acompanyen aquesta setmana són gelits i conviden a passar-los sota una flaçada amb dibuixos de personatges que ens protegiran del que sembla que és l'avís del fred que ens espera de cara al proper hivern. Que vagi molt i molt bé.